L'any 1980, el grup britànic The Queen, liderat pel cèlebre cantant Freddie Mercury, va treure un dels seus hits més famosos, Another One Bites the Dust. Segurament en el moment de crear-la, el baixista John Deacon poc s'ho pensava que 40 anys després aquesta coneguda cançó acabaria formant part d'un experiment tecnològic. Concretament, el projecte d'investigació s'ha realitzat a Terrassa per un equip de recerca de la UPC, que ha aconseguit transformar en imatges les vibracions provocades per aquesta línia de baix mundialment coneguda. Ho han fet a través d'un nou mètode que han anomenat Best Pixel i que consisteix a utilitzar llum làser per generar una imatge que es mou amb el so. Així, sense la necessitat que l'orella humana percebi el soroll, es pot detectar i identificar qualsevol ona sonora a través d'aquest sistema. L'experiment, que s'ha publicat a la revista científica Optics Express, ha estat realitzat en un laboratori de l'edifici Gaia, a Terrassa. Els seus responsables són els investigadors del Departament de Física de la UPC, Cristina Masoller, Pablo Amil, Donatus Halpap i Jordi Tiana Alzina. Aquest nou sistema de detecció remota del so es podria aplicar en la prevenció d'avaries en sistemes industrials, com ara ventilacions, aparells de refrigeració o sistemes d'extracció subterrània.